A Catalunya, l'11% de les famílies té problemes per pagar els subministraments dels serveis bàsics. L'àmbit local i el tercer sector s'uneixen per combatre la pobresa energètica amb una declaració institucional feta aquest dijous a Sabadell. També aquest dijous el Nactec ha acollit la gran final de l'Smartcat Challenge, un concurs d'emprenedoria tecnològica que té com a objectiu resoldre els reptes plantejats per 6 municipis catalans. En el cas de Terrassa, el projecte guanyador ha estat el de l'empresa gallega Lapisoft. Es tracta d'una aplicació d'assistència i assessorament online per als afectats per l'Alzheimer i que properament emprendrà una prova pilot a la ciutat. El Terrassa Futbol Club vol aprofitar l'estadi olímpic per retrobar-se amb la victòria. El conjunt agrenc ha sumat a casa 13 dels 15 punts que té l'equip. Diumenge a les 5 de la tarda rep el Júpiter, que presenta uns números semblants a l'equip terrassenc. A Catalunya, una de cada 10 famílies té problemes per pagar els subministraments dels serveis bàsics. L'àmbit local i el tercer sector s'han unit per combatre el que s'anomena com a pobresa energètica. Ho han fet amb una declaració institucional aquest dijous a Sabadell, en el marc del primer Congrés Català de Pobresa Energètica. L'objectiu, evitar els talls a les portes de l'hivern. Front comú des de l'àmbit local i el tercer sector per donar resposta a les situacions de pobresa energètica. Ho han fet amb una declaració institucional aquest dijous a Sabadell en el marc del primer Congrés Català de Pobresa Energètica. Conscients que es tracta d'una situació d'emergència social generalitzada a tot el país, ajuntaments i entitats de la regió metropolitana han refermat el seu compromís amb la ciutadania per evitar els talls a les portes de l'hivern i obligar les companyies a comunicar-ho prèviament a l'administració local per corroborar la situació de vulnerabilitat. Els signants del document encarregat contra el govern central han criticat que permeti que l'energia estigui en mans d'oligopolis i han reclamat la màxima implicació de tots els agents per trobar una resposta sòlida i adequada a aquesta xacra social. I és que a Catalunya la pobresa energètica continua creixent i ja afecta l'11% de les llars. Hem d'anar al màxim, que encara no ho estem fent, amb l'aplicació de la llei 24/2015. Ho hem de fer cooperant totes les administracions al màxim, no anant cadascuna per la seva banda. Quan més juntes anem, més aconseguirem i obligarem a les entitats a respondre. Si ho ha aconseguit la ciutadania ocupant les seus, com no ho han d'aconseguir els ajuntaments i la Generalitat de Catalunya? O sigui, és evident que tenim molta més força de la que estem utilitzant fins ara i hem també d'avançar cap a la sobirania i cap a un altre model energètic. Estem davant d'una qüestió d'estat. I aquí calen totes les eines necessàries per poder-hi fer front. Les companyies parlaven de responsabilitat social corporativa, això ja no és així. Estem parlant de legalitat, estem parlant de complir la legalitat i estem parlant de garantir la dignitat als nostres ciutadans i ciutadanes. Tenir una força, una veu única i pròpia, per tal de que primer els nostres ciutadans tinguin el dret garantit a l'accés dels subministres, que tinguin les temperatures adequades en les seves llars, que les nostres lleis, com la llei 24, sigui respectada i aplicada a tope, perquè en realitat hi ha alguna part que no s'està aplicant, que no hi hagin talls a les ciutats i que també empoderar la gent de que té un dret. La pobresa energètica està provocada per qüestions econòmiques, per l'augment desproporcionat dels preus de l'energia, per la disminució dels recursos a les llars familiars o per la ineficient qualitat de més de la meitat dels edificis del nostre país. Però la seva solució no és només econòmica, és també social i política. Per això, l'aliança que representem els actors que organitzem el Congrés, tant institucionals com associatius, és una aliança necessària i imprescindible. La declaració institucional demana a l'Estat que reguli la protecció dels consumidors vulnerables i que no suprimeixi cap normativa a favor de la lluita contra la pobresa energètica. També fa una crida a la Generalitat perquè continuï desplegant els procediments pendents a la llei 24/2015 i a que les empreses es comprometin a garantir l'accés als subministraments bàsics. D'altra banda, el document proposa fer un diagnòstic real de la situació per elaborar una estratègia catalana de pobresa energètica. El primer Congrés Català de Pobresa Energètica aplega durant 2 dies a Sabadell més de 400 congressistes i una vuitantena de ponents nacionals i internacionals per debatre i reflexionar sobre la vulnerabilitat i oferir solucions concretes.
Terrassa realitzarà una prova pilot en assessorament online per a l'Alzheimer. Ho farà a través d'una aplicació que ha estat desenvolupada per l'Apisoft, empresa que ha guanyat el concurs SmartCat Challenge en la categoria de salut i benestar. El NACTEC ha acollit aquest dijous la gran final de l'SmartCat Challenge, un concurs d'emprenedoria tecnològica que té com objectiu resoldre els reptes plantejats per 6 municipis catalans. En el cas de Terrassa, que ha sol·licitat l'àmbit de la salut i el benestar, el projecte guanyador ha estat el de l'empresa gallega Lapisoft. Es tracta d'una aplicació d'assistència i assessorament online per als afectats per l'Alzheimer i que properament emprendrà una prova pilot a la ciutat. Aquesta app té molt de sentit, jo penso que a més és molt humana i el que persegueix és donar eines per a aquelles persones que es troben en un problema, lamentablement avui molt freqüent, de tenir un familiar allà a casa en Alzheimer, doncs donar-los tot l'assessorament online i en el moment per tractar de cuidar aquella persona. Durant la final del concurs, un total de 10 emprenedors han exposat les seves propostes en intervencions individuals de només 3 minuts. La deliberació del jurat ha atorgat el primer premi a la idea de ciutat col·laborativa anomenada Minuts. Aquest projecte de Banc del Temps Online es proposa reconèixer els minuts dedicats a tasques socials o mediambientals per després poder-los bescanviar per altres tipus de béns, generalment de caràcter cultural. Per una banda, es reconeix el temps que la gent pot aportar, i per una altra banda també ajudem doncs, a que aquestes persones també puguin tenir accés a la cultura o puguin descobrir nous serveis que d'una altra manera potser no haurien pogut fer per falta de recursos o perquè potser no els interessava. El guanyador del certamen ha rebut un premi econòmic de 5.000 euros i el dret a participar en la competició internacional que tindrà lloc a Barcelona durant la propera edició de la Smart City Expo World Congress del 15 al 17 de novembre. A més de la participació dels municipis, el concurs Smart Challenge compta amb la implicació d'empreses com ara Microsoft, Cisco, Indra i Cellnex, que col·laboren amb els premis i donen eines als participants per desenvolupar les seves solucions. Canviem de tema. L'àmbit B30 es proposa digitalitzar la xarxa tecnològica dels centres productius d'aquest territori. L'entitat treballa amb la Generalitat i la Diputació de Barcelona per desplegar la tecnologia adient als polígons industrials de la zona. L'associació Àmbit B30 es proposa digitalitzar la xarxa tecnològica dels centres productius del territori. L'entitat, que treballa per incrementar i consolidar l'activitat econòmica a l'eix de la B30, treballa de forma conjunta amb la Generalitat i la Diputació de Barcelona per fer el desplegament de la tecnologia adient als polígons industrials de la zona. Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest divendres la recepció de la comissió executiva de l'associació, on el president de l'entitat i alcalde de Mollet del Vallès, Josep Monràs, ha posat sobre la taula les necessitats del teixit econòmic de l'eix. Les empreses busquen que la seva mobilitat de treballadors i de mercaderies sigui fàcil, però a més busquen també que la seva mobilitat de dades també pugui ser. I per tant hem de poder-los facilitar i oferir aquesta xarxa tecnològica a les pròpies empreses que ara hi són i a les que puguin venir en el futur. I per tant aquest és un element de complicitat amb la Diputació de Barcelona. L'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès, ciutat membre de l'associació i presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, ha anunciat que l'organisme supramunicipal preveu incorporar als pressupostos del 2017 una partida pel concepte d'Smart Regió. Quines inversions farem en el territori? Doncs aquelles que puguem pactar i que ens permetin aquest procés de digitalització del territori. I aquest procés de digitalització del territori ha d'anar relacionat amb els polígons industrials. Monràs també ha anunciat que l'entitat és a punt de signar un acord amb l'àrea metropolitana de Barcelona per trobar un punt de confluència amb totes les planificacions que hi pugui haver al territori. I de l'àmbit de la B40 a l'àmbit de la B30, el quart cinturó, ja es pot circular a 120 km per hora pel tram central de la B40. Els senyals de trànsit s'han instal·lat aquesta mateixa setmana. La patronal SECOT ho va demanar a la Direcció General de Trànsit fa pocs dies i la petició finalment s'ha executat. La patronal creia que la limitació de 80 km per hora en aquesta zona de la B40 suposava un greuge per a empreses i particulars, perquè es tracta d'una via ràpida. Deia que en els darrers 6 anys s'havia generat un volum important de sancions de trànsit per excés de velocitat. Per tant, doncs, en aquest tram de la B40, el tram que passa per Terrassa, ja es pot circular a 120 km per hora com a velocitat màxima.
Un centenar de persones, accionistes de l'empresa Mina Pública d'Aigües de Terrassa, han assistit aquest dijous a la tarda a una reunió informativa. El president de Mina, Marià Galí, el director general Josep Lluís Armenter i el secretari general i jurídic Avalí Martorell han explicat la situació actual de la finalització del contracte amb l'Ajuntament de Terrassa a l'accionariat. L'acord expira a finals d'any, però l'Ajuntament ha aprovat una pròrroga màxima de 6 mesos més per efectuar el traspàs de la gestió del servei. La reunió s'ha celebrat a porta tancada. Investigadores de la Universitat Politècnica de Catalunya lideren un projecte per al diagnòstic precoç de malalties. Forma part d'un projecte europeu que permetrà crear tecnologies òptiques i fotòniques capaces d'obtenir imatges més enllà de la longitud d'ona de la llum. Aconseguir imatges en alta resolució del cor i dels ulls per a la diagnosi precoç és una realitat cada cop més propera. Dues investigadores de la UPC a Terrassa lideren un projecte europeu per crear noves tecnologies òptiques i fotòniques per al diagnòstic de malalties. El sector sanitari confia cada cop més en les tecnologies de la imatge per detectar amb antelació possibles malalties. Cristina Massoller i Meritxell Vilaseca coordinen el projecte Bioptical, que desenvolupa tecnologies capaces d'obtenir imatges més enllà de la longitud d'ona de la llum. Això no ha estat possible fins ara. L'any 2019, els resultats dels treballs científics permetran haver fabricat instrumental clínic capaç de generar imatges coronàries i oculars d'alta resolució. Amb això es podran desenvolupar noves fonts de llum i sensors per poder observar l'ull d'una manera més acurada. D'aquesta forma es podran obtenir noves informacions per diagnosticar patologies de la retina amb antelació. Massoller i Vilaseca coordinen un equip de 8 centres de recerca, universitats i empreses de 5 països europeus. El projecte Bioptical està finançat amb 3,4 milions d'euros del programa Horizon 2020 de la Unió Europea. Aquest programa té l'objectiu de crear una ciència d'excel·lència, desenvolupar tecnologies per millorar la competitivitat europea i investigar les grans qüestions que afecten els ciutadans europeus. El pati de l'escola La Naspa Giralt, al carrer del Pantà de Terrassa, ha estat escenari aquest matí de la festa de celebració de la concessió del Premi Ensenyament 2016. Aquest guardó ha estat atorgat per la Fundació Cercle d'Economia a l'escola La Naspa Giralt, l'Institut Montserrat Roig i l'Escola d'Educació Especial Crespinell pel seu projecte conjunt d'escola inclusiva i en què conviuen els alumnes d'educació especial amb els de l'educació tradicional. El guardó té una dotació econòmica de 15.000 euros. La festa, aquest divendres, ha comptat amb la participació dels alumnes i claustres dels 3 centres educatius. La tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones i regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i la regidora de Capacitats Diverses, Meritxell Lluís, han assistit a aquesta festa de celebració. Aquí els podem veure a la tarima de la pati de l'escola La Naspa Giralt. Terrassa acull entre avui i demà la cimera internacional de lideratge a l'Església Evangèlica Unida. Durant 2 dies, aquest esdeveniment, que arriba a 120 països, nascut fa 21 anys als Estats Units, projecta diverses conferències sobre el rol de lideratge a la vida, enregistrades en alta definició. Aquest home és Bill Hybels, és el pastor de l'església de Willow Creek, a Chicago, on fa 21 anys va posar en marxa la cimera de lideratge internacional. Amb el temps, aquesta iniciativa anual s'ha convertit en un esdeveniment internacional que ja arriba a 125 països i a 675 ciutats de tot el món. Terrassa és una d'aquestes localitats. L'Església Evangèlica Unida de Terrassa acull aquest divendres i dissabte la transmissió d'aquesta activitat, amb diverses conferències a càrrec de persones líders en diversos àmbits que van ser enregistrades en alta qualitat al mes d'agost als Estats Units. L'objectiu és aportar eines de creixement, entenent que líder és qualsevol persona, perquè tots tenim un entorn en el que interactuem i influenciem. Entenem per lideratge moure la gent, no dir-li el que ha de fer, sinó ajudar-la a moure la gent i a donar-li eines perquè cada un sigui capaç i autosuficient per si mateix. I això, fer-ho a 120 països en el món i aquí a Terrassa, és fer que el nostre context pugui créixer i millorar amb la seva manera de gestionar-se. Organitzat per la Fundació Privada Goel, amb la col·laboració d'un grup de 65 voluntaris, la cimera de lideratge internacional aplega durant 2 dies a Terrassa un total de 220 congressistes. Aquesta és la segona vegada que aquest esdeveniment se celebra a la ciutat.
Ja està en marxa el cicle d'activitats per donar a conèixer a la ciutadania la situació de les persones refugiades. La Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa ha programat fins a finals d'any tot un seguit d'accions sota aquest objectiu. Hi ha activitats per a tots els públics, per als més petits també. Així, la Biblioteca del Districte 6è ha acollit aquest dijous a la tarda la primera acció, una sessió de contes per a infants. La història titulada El viatge, explicada per Taleia Cultura, s'ha programat a totes les biblioteques del districte i a la BCT. El cicle també contempla una exposició fotogràfica sobre l'èxode sirià i una conferència del pediatre Abel Martínez, que com a voluntari de Creu Roja va estar en camps de refugiats de Grècia aquest passat estiu. Qué bé, no anaven a l'escola, no? Imagineu-vos dies. ¿Por qué li va dir? El Terrassa Futbol Club vol retrobar-se amb la victòria a l'estadi olímpic després de l'ensopegada la jornada passada al camp de l'Escó. De fet, des que ha començat la competició oficial a la tercera divisió, el Terrassa ha sumat 13 punts dels 15 possibles. Davant seu, aquest diumenge tindrà com a rival el Júpiter. Just a la meitat de la taula, a 6 punts de les posicions d'ascens i a 7 de les de descens, el Terrassa Futbol Club rep diumenge la visita del Júpiter, un equip amb números semblants als d'Agustín Vaques. Després de la derrota a Escó, els agarencs afronten aquest maig amb la confiança de saber-se més forts a l'Olímpic, on han sumat 13 dels 15 punts que té l'equip. La clave sigue siendo ganar en casa e intentar puntuar fuera. Fuera no lo estamos consiguiendo, pero en casa sí que estamos fuertes. Y la realidad es que el domingo hay que ganar como sea. Es importante dar una buena imagen y sobre todo que saquemos los 3 puntos para darle confianza al equipo y que los compañeros que aún no tienen la confianza que la vayan recuperando. El partit de diumenge també serà una oportunitat més per veure com evoluciona l'equip 2 setmanes després que Vaques agafés la direcció esportiva. La realidad es que Agustín trabaja otras cosas que son la parte más defensiva y a partir de ahí se empieza a trabajar lo ofensivo. El Júpiter arriba a l'Olímpic després de guanyar el seu particular derbi contra la Muntanyesa a l'últim minut i amb la necessitat de sumar per no veure's més relegat a la part baixa de la classificació. Es un equipo que seguro que intentará tener el balón, intentará llegar arriba en velocidad con muchos jugadores y ahí es donde nosotros tenemos que atacarle, sobre todo a nivel de robos, en zonas de medio campo, en zonas donde ellos estén un poquito más desprotegidos y hacer valer nuestra llegada a portería contraria. A les 4 baixes per lesió que arrossega el Terrassa, cal afegir-hi la desvinculació definitiva, confirmada aquesta setmana, de Gòrriz per motius personals. Vaques, en aquest sentit, ha anunciat incorporacions imminents per reforçar la plantilla els propers dies. El partit contra el Júpiter començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir, com cada setmana, per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara parlem de waterpolo, divisió d'honor masculina, victòria del Natació Terrassa en el derbi comarcal. Ha estat aquest dijous al vespre a la piscina del Club Natació Sabadell. El conjunt agarenc ha guanyat per la mínima, 9-10. El Club Natació Terrassa s'ha emportat el derbi jugat aquest dijous contra el Sabadell a Can Llong en un partit trepidant, ple d'alternatives als que creen afició. El partit ha començat molt de cara per als Adida Covacho amb un primer quart gairebé perfecte. Un hat-trick del rus Galef i un altre de Fran Sánchez posaven un 1-4 que complicava molt les coses per als locals. Però el Sabadell ha sabut refer-se. No només això, sinó que entre el segon i el tercer quart ha pogut capgirar amb un parcial de 5-0 fins a arribar al 6-4, moment clau en què el Natació ha pogut reaccionar. L'important és que, tot i passar-nos per sobre, no hem deixat que ens marxessin molt del marcador, perquè era un moment on ells estaven marcant amb molta facilitat i nosaltres no veiem porteria. O sigui, no estàvem traient ni llançaments. Després de 13 minuts sense anotar, Álvaro Granados ha fet tornar el Natació al partit. A partir d'aquí hi ha hagut un intercanvi de cops fins a l'empat a 9, al qual s'ha arribat a falta de 2 minuts per al final, obra de Jordi Pérez. Ja no hem vist la porteria tan petita, ja hem obert una miqueta més les línies de joc i aleshores a partir d'aquí el partit es decanta per jugades, per coses puntuals del final del partit. La jugada puntual que decanta el partit és el penal comès sobre Iñaki Aguilar a falta d'un minut. Alarcón no falla i els 3 punts se'n van definitivament a Terrassa. El Natació no té pràcticament temps per descansar. Dissabte a les 6 de la tarda rep el Catalunya a l'àrea olímpica.
Interessant exposició fotogràfica que es pot visitar durant aquests dies a la Galeria del Centre Cultural Terrassa. El seu títol és La vejez de Narciso. Recull una col·lecció de retrats de l'artista Cati Riquelme. Està inspirada en el poema del mateix nom del poeta xilè Enrique Lin. Cati Riquelme és especialista en tècniques fotogràfiques del segle XIX. La galeria, la sala d'art del Centre Cultural de Terrassa, acull fins al 26 de novembre l'exposició La vejez de Narciso, que reflexiona sobre la memòria i el pas del temps. Està organitzada per l'estudi Tigomigo i es podrà veure fins al 26 de novembre. Es tracta d'una col·lecció de retrats de Cati Riquelme, un especialista en tècniques fotogràfiques del segle XIX. Així utilitza àgates negres fent servir la tècnica del col·lodió humit. Són retrats que es fonen sobre la superfície negra i brillant de les àgates, que parlen de l'absència i de l'essència, un treball inspirat en el poema d'Enrique Lin. Les fotografies de Cati Riquelme són subtils, delicades, profundament humanes i emotives. Es detenen en els detalls i els objectes a través dels quals el temps deixa les seves petjades. Totes les peces de l'exposició es caracteritzen pel seu format intimista. Riquelme treballa en formats petits. A través d'aquest treball d'orfebreria, del detall i la modèstia, Riquelme també reivindica el valor d'allò petit, fugaç i delicat, en contraposició a una societat que imposa valors d'opulència i fastuositat. La galeria és un espai d'art fruit de la col·laboració entre el Centre Cultural, l'Estudi Tigomigo, l'Espai G d'Art i els Amics de les Arts. L'Orquestra Simfònica Sant Cugat ha fet vibrar el Teatre Auditori amb un concert de contrastos i primeres espases internacionals. El romanticisme de Schumann i la vuitena sinfonia de Beethoven han estat els protagonistes d'aquesta vetllada que de fet ha servit per estrenar la temporada al Teatre Auditori de Sant Cugat. L'Orquestra Simfònica de Sant Cugat ha embaladit aquest dijous el públic del Teatre Auditori amb un repertori de contrastos. El romanticisme del concert Opus 54 de Schumann i la comicitat de la vuitena sinfonia de Beethoven han estat els protagonistes d'aquesta vetllada que s'ha construït al ritme que marcava la batuta del director Grigor Palikarov. La japonesa Ayako Fujiki ha estat la piano solista i ha jugat constantment amb l'orquestra en un pols musical amb accent internacional. Tenemos una cierta buena comunicación entre nosotros y teniendo esta competencia piano y orquesta me animo mucho. Tenim una mica de drama a la primera part que crec que contrasta bé amb la segona. Vivim en una societat molt estressada i si podem aconseguir venir avui aquí i gaudir durant una hora i mitja i desconnectar, és genial. Això és del que tracta la vuitena sinfonia. L'Orquestra Simfònica Sant Cugat ha estrenat temporada al Teatre Auditori amb un concert on ha volgut posar en valor el talent de casa i l'internacional. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha estat aquest divendres al Mercat del Triomf, al barri de Sant Pere. Durant les dues hores d'emissió del programa Magazín s'ha parlat de gastronomia i més en concret del cicle de tardor de caça i bolets amb la Fira del Bolet que s'ha de celebrar demà dissabte com a protagonista. El Submarí també s'ha fet ressò dels hàbits alimentaris en matèria de salut i s'ha endinsat en el producte de la col brotonera. A més, s'ha fet un repàs amb diversos convidats sobre l'oferta turística existent a la ciutat. L'edifici Els Telers acull fins al 30 de novembre l'exposició Flores de Otoño de la fotògrafa Anna Jarzabek. Es tracta d'un projecte fotogràfic que se centra en el testimoni de persones grans LGTB i que comparteixen les seves històries i les pors amb les que s'enfronten durant la tardor de la seva vida. La mostra s'emmarca dins el cicle de xerrades del mes de novembre del programa Activa Més 60. Amb imatges d'aquesta exposició acomidem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé, bona tarda i sobretot molt bon cap de setmana.